qui ha destrossat Canal 9. El responsable polític del que ha passat en Canal 9 no són els treballadors ni les treballadores. El responsable del que ha passat en Canal 9, l'únic responsable és el Partit Popular, que des de l'any 95 va entrar en Canal 9 com va entrar en les caixes, van pervertir el sistema. El problema del que ha passat en Canal 9 és el mateix que ha passat en gran part de la societat valenciana. És que han pervertit el sistema. Han fet una desfeta calculada. Van acabar en les caixes, han acabat ara en Ràdio i Televisió Valenciana i a poc que se posen acaben en el València.